l'horitzó d'amagades fan l'amor, la mar i el cel. Senyores i senyors, molt benvinguts a la programació de Televisió Municipal de Tarragona aquest 21 de setembre de 1985. Aquí i ara es compleix una fita històrica de la qual ja s'està escrivint. Després de molts mesos de gestió i superats tots els entrebancs, arriba una televisió per tots els tarragonins i per tots els residents de les rodalies. Els quatre gegants de Tarragona, els dos antics i els dos nous que s'estrenen oficiosament per la festa. M'has de brapejar? Sobre els quins i en aquest moment, com veiem, l'acotxador fa l'aleta amb l'entusiasme de tot el públic de Tarragona que aplaudeix a la colla Xiquets de Tarragona per aquest primer castell que és el 2 de 7. I ara la colla jove dels Xiquets de Tarragona està intentant carregar un 4 de 8. Efectivament l'ha carregat. Oh, Madonna! Macarroni, fasoli, spaghetti, arrozzi, cigroni. Oh, già busco, ma non trovo il tarragonino fideo! Estimats germans, i per penitència, arribeu-vos fins les indústries químiques i comenceu a olorar.
teniu ja de pebrots. Ara que estic a l'altre barri, foteu la tele municipal? És el tram nou de la Rambla Nova, és el quart tram que s'inaugura aquest vespre. Estrenem bancs, estrenem les antigues faroles, estrenem també rajoles i un blanc diferent a les figures que es troben a l'estàtua de la Font del Centenari. Els actes d'ahir van cloure amb una sensacional festa feminista al Passeig de les Palmeres. La festa va estar amenitzada per la banda de la Vila Valenciana d'Alt Tall. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, i l'alcalde de Tarragona, Josep Maria Requesens, van inaugurar les instal·lacions esportives municipals a Camp Clar. Hi eren presents moltes entitats esportives de la nostra ciutat i també divers públic aficionat a l'esport. Avui els hem ofert algunes activitats esportives que s'han celebrat a la nostra ciutat, però l'esport continua ara sent protagonista a la televisió municipal de la mà d'Enric Pujol, que ens presenta un reportatge dels 100 anys del Club Gimnàstic de Tarragona. Bé, fins aquí heu pogut veure la programació de Televisió Municipal de Tarragona. Com podeu veure també, per ser l'última presentació d'un acomiadament, ens han deixat tornar a estar junts, a l'Oriol i a mi, cosa que ens ha fet molt feliços en tots dos. Bé, volem aprofitar, com que potser no ens veurem d'aquí força temps, volem aprofitar per dir-vos bon Nadal, bones festes, bon Sant Esteve, bona Setmana Santa i potser fins bona Santa Tecla de l'any que ve. Bé, esperem que tot el que han fet durant aquests dies hagi estat del vostre grat. Si és així, esperem un aplaudiment, encara que sigui a casa vostra, i si no, perdoneu-nos. La propera vegada intentarem fer-ho millor. Acaba la missió d'enguany de Televisió Municipal de Tarragona, quan són exactament... Se m'ha aturat. Et va bé el teu? El meu és molt maco, però també se m'ha aturat. Bé, adeu-siau i fins l'any que ve. Petons, adeu. Old footprints that I left in the loan when I spied on you every night. And I wish there was a secret that you said in your sleep, just a word that I could keep, or just a word that I could keep. And while my boat is drifting away by the shore of Miami Bay, oh, I'm still trying to figure out the end of what I was starting to say. And I wish I was a comet to crash on your field, just to be remembered. And I wish I was a comet to crash at your feet, or just to be remembered. And while my boat is drifting away by the shore